nosaltres portem un any acompanyant a l'associació, vam començar l'aniversari de 2012 i, clar, els aniversaris sí que veies que hi havia més gent, però després, conforme anàvem passant els mesos, anava acostant-se l'hivern, hi havia voltes que de 100-150 persones no passaven. Aleshores, enteníem que un programa com Salvados, quan es va fer i es va emetre i vam veure la reacció a les xarxes socials, sí que confiaves en que la ciutat de València havia de despertar. En algun moment això havia de almenys la gent quan escoltava aquesta història havia de canviar el xip. I així ha sigut. Hem al·lucinat, jo crec que hem al·lucinat tots, la gent de l'associació, els periodistes que hem anat cobrint les convocatòries, no? És tot impactant. Volem creure que és un punt d'inflexió, volem creure que això és un punt i no final, sinó un punt d'inici d'una societat que vem que sí que està despertant i pensem que la societat valenciana ens han tingut molt silenciats i ens han tingut anestesiats i jo crec que la gent no reaccionava perquè no coneixia i ara que estan les xarxes socials, que hi ha programes i que aposten per contar el que fins ara no s'havia contat, pensem que la gent, si la societat, si escolta això, sí que va reaccionar i tal un dia com avui, igual no el tornem a repetir, venim d'un programa amb una repercussió molt potent, però sí que pensem que això s'hauria de mantindre's i hauria de fer reaccionar i no sabem si amb la mobilització a la plaça, però sí almenys que això es mantinga viu i que arribi a algun lloc. I si parlem de Canal 9, en aquest cas, ha tingut una grandíssima part de responsabilitat, no tant pels treballadors, que també, perquè no varen tindre la capacitat de poder denunciar el que estava passant, però sí com a mitjà que va utilitzar la Generalitat Valenciana en aquest cas per a silenciar i per a tapar el que fou l'accident i sobretot després les activitats de l'associació de víctimes. La resta de mitjans, hi ha de tot, hi ha hagut molts periodistes que des del primer moment han estat al costat de les víctimes i han intentat esbrinar el que havia pogut passar i han estat peleant per a poder traure aquesta notícia, no? de coses que anaven apareguent i que costaven molt de aconseguir perquè hi havia molta por, la gent no, 7 anys després continua sense parlar. Però jo crec que en global, el que són els mitjans, jo crec que tenen una part de culpa com la resta de la societat també la té. No hem sabut denunciar, no hem sabut estar al costat de les víctimes o no hem pogut.